L'Associació Balaguer Capital de la Sardana 2022 ha lliurat una compilació de 75 sardanes a l'Arxiu Comarcal de la Noguera. L'acte de donació s'ha fet aquest dijous i ha estat protagonitzat per dos dels membres de la Comissió de Música de l'entitat, en Miquel Agedones i en Josep Maria Simón Auberni. Les obres que han anat recollint, segons ha explicat Age, són d'autors balaguerins, d'autors relacionats amb Balaguer i altres que, malgrat ser d'autors forans, estan inspirades amb la capital de la Noguera o han estat estrenades en algun dels actes commemoratius a la celebració de la capitalitat de la sardana. Són sardanes o bé escrites per autors de Balaguer o bé són sardanes que han fet gent de fora però que tenen relació amb Balaguer. D'aquestes 75 n'hi ha 4 que també estan per coral, o sigui, hi ha la música també per coral, i una que només és per a coral. També formen part d'aquests fons que s'han donat a l'arxiu, segons ha explicat en aquest cas Josep Maria Simón, el disc Sardanes Balaguerines i el CD Balaguer Capital de la Sardana 2022. Parlant del primer disc de l'any 1980, va ser una iniciativa del Salvem Santa Maria per remodelar l'edifici, i llavors aquest disc hi ha sardanes cantades per l'Orfeó Balaguerí i les interpretades per la Cobla Comtal de Balaguer. Com que era un disc en vinil i ja quasi havia desaparegut, ens va semblar que s'havia de tornar a tirar endavant aquesta iniciativa del disc perquè la gent el conegués, i això comptem amb l'ajuda de Ràdio Balaguer, que ens han fet la digitalització i amb ells els volem donar les gràcies d'aquesta gestió, i si tothom el podrà sentir perquè quedarà penjat a les xarxes. Per la seva part, la directora de l'Arxiu Comarcal, Maite Pedrol, ha destacat que es tracta d'un recull molt interessant i que ben aviat intentaran posar-lo en línia. És un esforç que s'ha fet a partir del fons que tenim aquí a l'arxiu, de fons de partitures que tenen a la biblioteca i també que tenen particulars. Per tant, hi ha un recull interessant, un esforç gran, i ara ho tenim tot recollit i pot estar a l'abast de qualsevol persona. Ho intentarem més endavant posar-ho en línia. L'entitat preveu properament també fer donació de totes les actes, així com dels recursos gràfics recollits durant la seva existència.